Els equipaments escènics de Sabadell han acollit 258 projectes de creació aquesta temporada, 237 dels quals s'han impulsat a l'Estruc. El complex Creualtenc ha estat l'espai de 139 residències locals i 98 de professionals, sumant més de 15.000 hores d'ocupació. Les estades serveixen per perfeccionar espectacles de dansa, teatre, circ, escena híbrida, música, arts visuals i performatives amb l'ajuda dels recursos tècnics i humans de l'espai. Algunes de les funcions que s'hi han preparat s'han presentat a la Mostra d'Igualada, al Festival Trapezi de Reus, a la Fira Mediterrània de Manresa o al Festival Dansa Metropolitana. També s'ha celebrat la desena edició del Fòrum del Sistema Públic d'Equipaments Escènics i Musicals de Catalunya, unes jornades d'accions formatives en l'àmbit artístic. Pel que fa a la resta d'equipaments, han estat l'escenari d'una vintena de projectes de creació, 11 dels quals a la sala Miguel Hernández, que és la seu del prestigiós Festival Infantil El Petit.